ací a Benidorm sempre ha vingut molta gent major, de les excursions de l'Inserso. Ballaven Paquito el Chocolatero, li tocaven el cul a les vedets, furtaven menjat del bufet lliure. Ai, s'ho passaven bomba, bomba. Però de la nit al dia, tot això va acabar. Tot això va acabar. El confinament va deixar Benidorm un paisatge desolador. Hotels tancats, platges desèrtiques, terra mítica buida. Vaja, terra mítica sempre ha estat buida. Els primers dies me posava així, tancava els ulls i deia: això és un mal son. Tot anirà bé, tot passarà. Obriré els ulls i veuré com un guiri es tira a la piscina fent balcònic. Només te n'adones de l'alegria que el donen aquestes coses quan ja no les tens. No les tens. Disculpa, disculpa. Perdona, estem gravant un reportatge per Apunt. Està sent tot el mig del plànol. Disculpa, estem gravant un reportatge. Però calla't ja, guacamaya d'entona. Prende càmera. Lindo día, amigos y amigas. Acá Zuleima González reporteando para Televisa desde la maravillosa ciudad de Benidorm. Hoy les traigo lo último en moda de baño. Prepárense porque llega el negro. Negro confinamiento. Luego les sigo contando. Gracias. Tengan, y ahora déjenme, déjenme ahora, que quiero relajarme, quiero darme un baño. No, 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 la piscina está tancada. Pero ¿quién es esta doña con ese pelo de cotufa? Vámonos. De verdad, ¿viste qué aspecto tiene? Y cómo estoy yo de dura. Dura como primer día. Tú no le pares a esa ridícula. Y recuerda, su envidia te fortalece. Repítemelo, ¿sabes? Su envidia te fortalece. Se fortalece. Estive així, eh? Sí. Estive així. Vinga. Com heu passat el confinament, així, en l'hotel? Bé, a mi me van contratar així de l'hotel durant el confinament per a vigilar que no se colara així ningú. Jo sóc expert en arts marcials, m'agrada molt el Krav Maga, sóc molt admirador de Chuck Norris i, sobretot, vigilar que així no entraren ocupes, que no entrarà gentola. Que vos agarrar la porta! Ajuda la iaia! La porta. Ui, nena, per favor! Ajuda la iaia, que es queda fora! Ai, mira, fiqueu-se d'això! Ai, que pesat! Va, que farem tard i tot per culpa teua! Per culpa meua no, per culpa del moniato del meu jefe, que em fa treballar el dia 31, el moniato. Però què passa? Que avui tot el món va passar per davant de les càmeres o què? Que estem gravant per a la tele, aparteu-vos! Com que estem gravant? José Carlos, si estàs mirant el programa, el moniato era una manera de parlar, val? Que no... Bones festes a la família. Quina manera d'acabar l'any. Va, anem! Va. Una coseta, la meva xiqueta és ballarina, nen, ensenya-li, fa molt bé el twerking. Ensenya-li que són els de la tele. Que a mi la tele me la pela, que la gent ja no mira la tele, la gent mira Instagram i TikTok. El què? El TikTok, que ja t'ho explico. No l'entenc. No l'entenc. Per favor. Mare! Va, anem, anem. Mare! De l'altra. Mare! Era l'altra. Ara, ara! També em perseguies! No, no, va, fa'm a treballar així, mare. Disculpe. Disculpe, disculpe, és que és la primera vegada. Perdone. Ay, pero Berta, querida, discúlpame, cariño. Es que me puse nerviosa y ese zarandeo cuando veo otra cámara que quiere robarme la exclusiva. No pasa res, estoy ahí, hacemos una entrevista. Divina, divina, pero antes necesito maquillaje. No, no voy ni una entrevista, ni una pregunta, ni media sin maquillaje. Además, me traje mi propio maquillador. Isabela, por favor, querida, ponme hermosa, ponme divina. Ponme como si estuviéramos en la selva. Es que tengo muy mala experiencia con una maquilladora. Jan Valencia, ¿te acuerdas que te lo he contado alguna vez? Horrible. Pintarrajeada, parecía yo un Ninoa de Falla, pero de cuarta categoría, ni de especial ni nada. ¿Eso te veré? Horrible, una experiencia muy dolorosa. Y luego, ¿te acuerdas de la estilista? Una estilista, horrible, por favor. Horrible. Tengo recuerdos de dolor, de sufrimiento, vestida como una payasa. Además, era de acá, de Benidorm, que te lo he contado muchas veces. Cada vez que lo recuerdo, sufro. Por favor, ¿qué va a pasar? Gírate, gírate, gírate. Este es tu gran cambio. ¡Oh, Cristina! ¡Me hiciste una diosa aborigen! ¡Una
diosa indígena, estoy divina, me encanta, gracias. Divina, fíjate que me ha costado porque esto es difícil, difícil, pero es que de verdad que no pareces tú. Ay. ¿Cómo? ¿Que no parezco yo? ¿Qué no, dices? No, quiero decir que estás rejuvenecida, que no parece que tengas 40 años. Mira, es mira. Es que no tengo 40 años, Cristina, recién cumplí los 20. Miss Canaima fue elegida. 20 no, venga, hombre. ¿20? 21, para ser exactas. ¿20? Pero si es que... Si te he visto embarazada y he pensado, esta chica tiene 40, es que... ¡No estoy embarazada! ¿Qué te hace pensar que estoy embarazada? Pues esta barriguita no es de embarazo, es de comer. ¡Ay, ay, qué pena! Ya. Bueno, que... Zulander, que estás monísima... No me llamo Zulander. Dulceida. Tampoco me llamo Dulceida. Fumanyu. Soy Zuleima González. Reporté a Televisa. ¡Fuera de mi vista, gallina! ¡Fuera de acá, gallina! ¡Pero no me llames gallina! ¡Vete a poner un huevo en otra granja que te soporte! ¡Por favor! ¡Por favor, producción! ¡Llévense a esta zarapastrosa! ¿Estem a Siam, Carles i Jessi? ¿Ells són els animadors de l'hotel? No, perdona. Actor. Com? Que vull dir, que sóc actor, que animador és una cosa provisional. Ah, que bé, no? I què has fet com a actor? Moltes coses importants. Jo he interpretat a Hamlet, La mort d'un viatjant, he fet L'oncle Vanya de Chekhov... Vull dir, en definitiva, que en realitat sóc un actor de prestigi. Què? Què? Res, nano, que dius, sóc un actor de prestigi. I mira't, si m'has vestit de perrito piloto. Ah, clar, és que per a fer d'animador, per a xiquets, és millor vindre com tu, no? De la reina del guarreo. Escolta, que este és el meu vestit de faena. Jo és que sóc gogó i així, a les discos de Benidorm, però com ara les han xapat, doncs em toca fer això. Doncs, xata, ara oblida del perreo i aquestes coses, perquè així el que volen és cantar jocs, balls per a xiquets... Que sí, que sí. Per si algú vol donar faena, no només sóc gogó, També sóc stripper i ballarina de l'Arcens. Sí, el perfil ideal, vaja. Sí, Mel de Romer. Zuleima, benvinguda a Benidorm. Què fas per ací? Encantada de estar acá contigo, Berta. Pues la verdad es que la cadena de televisión para la cual trabajo, Televisa, nos dieron una exclusiva, un soplo de que alguien muy importante está alojado en este hotel. Y allá donde está la noticia, allá se encuentra Zuleima, cazadora recolectora de exclusivas de última hora. Sí, ya. ¿Pero esa exclusiva de la que parlaves? ¿Quién es? ¡No te la digo ni muerta! Ay, chama, ¿viste esta malandra ladrona? Quería robarme la exclusiva. ¿Pero qué exclusiva es esa, sinvergüenza? Que no me ha contado el chisme. Shh, verás, en este hotel hoy va a celebrarse una fiesta de Nochevieja a la que va a asistir alguien muy importante, alguien que durante mucho tiempo fue lo más en España. ¿Quieres decir...? Shh, acá las paredes escuchan. Yo sabía, pero él no había ido a un país árabe con no, unos jeques. Chama, se dice que está acá, que puede estar allá, pero la verdad es solo una. La verdad es solo una. Y Zuleima González la conoce. Se encuentra acá, en este hotel. Han cerrado la planta superior solo para su fiesta privada, private party. Conozco ese brillo en tu mirada, ¿no? Le quieres echar los perros y seducirlo. ¿Pero qué insinúas? Para nada. Es un hombre mayor, aunque ciertamente es un papito rico sabor. ¿Te imaginas que hubiera un flechazo real conmigo? Pues tal vez me llevaría a cazar elefantes a Botswana. O chavistas. Heu preparat per a este sopar de cap d'any? Per a fer un menú d'una nit tan especial, la nit de cap d'any, hem fitxat el xef Artur Margaix, que, com sabeu, és del restaurant Car Margaix, que compta amb 2 estrelles Michelin. Podem saber en què consistís? Nene, la carta. Esta nit soparem escuma d'ortiga desestructurada amb esterificacions de papaya amarga sobre un llit de xirivia en salsa molecular. Només de llegir-ho se'm fa la boca aigua. Queda putxero del Nadal? Guarda-me'n que jo esta nit sopeixo.
Guite a les seues ordres un grup de cuiners que normalment no són part del seu equip. Com afronta el repte? No, mon Dieu, estic très heureux. Estic molt content de treballar amb la gent d'aquest equip. Són tots cuiners de gran talent. Porte poques hores així, però ja hem aconseguit ser com una gran família. Perdona un moment. Tu es con. Qu'est-ce que tu fais? Què fas? L'omelette de foie, chef. L'omelette de foie? I per què li poses llet a l'omelette de foie? Perquè quede més esponjosa, sempre l'he feta així. Més esponjosa, més esponjosa, l'omelette de foie. Tu saps què és això? Això és una merda! Ves-te'n, que només sabeu què fer arròs, les paelles. Què m'estaves preguntant? L'hotel l'he triat jo per les seues mesures contra el coronavirus. Així, tots els clients han de vindre amb una PCR acabada de fer. I això per a mi és molt important. A veure, no vos penseu que sóc un obsessiu. El que passa és que estar en un hotel Covid-free em relaxa. Per favor, no toqueu res i si ho feu, vos renteu les mans amb hidrogel. Jo vaig a per la clau de l'habitació, val? Si se vos acosta algú a més de 2 metres, correu, eh? Resulta que ara, amb això del coronavirus, la gent que passa que no fa turisme i que s'han inventat, no sé qui se ho ha inventat, però s'han inventat fer unes ofertes perquè vinguem als hotels valencians. I és per això que nosaltres hem vingut i estem ací. Perquè nosaltres no som massa d'anar d'hotels, eh? Només de tant en tant. Bueno, és la primera vegada que anem d'hotel. Ai, espero que no es note massa. Quin luxe, que net que està tot. Este hotel és bo. Este hotel, nena, és de categoria superior. No sé, mama, un hotel normal, no? Normal? Tu has vist aquestes portes totes de cristals que no paren de pegar voltetes que la gallina ja quasi es mareja? Mai has vist una porta giratòria? Mira, abans m'he fet un vídeo, quasi em mate, però hi ha 2.000 likes. Mira, 2.000 likes. Mira-la. Xica, mira aquesta tele. Si això pareix un cine. Soc Dylan Mafflerty i avui m'acompanya la meva amiga Kimberly Madison, influencer i assessora de VIPs. Com estàs, Kimberly? Ai, Dylan, encantada d'estar així amb tu. Kimberly, te faig una pregunta. Quant de temps fa que no menges una bona paella? Wow, Dylan, m'estàs furgant en la ferida. Amb això del coronavirus, fer-se una paella és un fer la mà. Tots en el mateix plat sense poder rascar de la paella. Per no parlar de la distància que has de mantenir quan te lleves la mascareta, veritat? Oh, no more comboi, no more germanor. No more germanor, i al final acabes pensant, well, qui no vulga pols, don't go to the era. Però, Kimberly, i si diguera que ara hi ha una bona forma, una nova solució per a poder tornar a gaudir de menjar paella a la família en germanor? Are you joking? M'estàs gastant un broma? No és cap broma, Kimberly. Sigues atenta perquè això que veuràs ara t'interessa. Far de menjar les paelles com si estigueres en temps de la pesta negra? Tranquil, el patiment s'ha acabat. Presentem el nou Safe Paella Covid-Free, l'aparell que et permet menjar paella en família d'una manera 100% segura. El Safe Paella Covid-Free és pràctic, manejable i de fàcil instal·lació. En pocs minuts estaràs menjant una paella com abans del coronavirus. Les seues làmines s'adhereixen perfectament, travessant fins i tot les capes més espesses del socarrat. A més, les mampares separadores del Safe Paella Covid-Free no només et protegeixen del coronavirus, també dels sangoneretes que et volen furtar paella. Safe Paella Covid-Free. Telefona ja! Nena, mira, per ací de plata i per ací Hotel Benidorm Luxe. Això no te ho posen en qualsevol hotel, eh? El que mama un posagos de cartró, va, per favor. Més espai, no el trenques? Sí. A veure si ens el fan pagar. Nena, intentem no fer gasto, eh? Per què tarda tant el pare? Segur que està per ahí desinfectant-ho tot. Ai, vaig a buscar-lo i així, doctoretze. Ai! Mare, no es dorga? No, no estic dormint, estic descansant la vista. Sí, i roncant com un arrotovato. Va, que en el bar de l'autopista ja s'ha quedat dormint tapona en el vàter i ha hagut d'entrar a buscar-la. Quina culpa tinc jo, filla? No estic acostumada a velar. Ai! Jo és que normalment em gite a les 8, però com avui són les campanades... Això quan s'emetrà, això?
Vosaltres que sou? De Canal 9? I quan fareu el programa este del xicó este que m'agradava tant? El Joan Montleón. I ha guanyat diners a mi. M'encanta. Sí. Joan Montleón va faltar ja fa un munt d'anys. Què dius? Ei, clar. Això per què no m'ho ha contat ningú? Com que no li ho ha contat ningú? Perdó, ai, me la puc emportar ja? Xica, l'últim dia de l'any, quin disgust m'has donat? No, però mare, això vostè ja ho sabia. Ara no se'n recorda, però jo ja li ho vaig comentar. Què he de saber jo? Què he de saber jo? I en el menjador de l'hotel Benidorm Lux la gent ja està començant a sopar este menú. Però bueno, però mireu a qui tenim ací. Quina sorpresa! Ferran Gadea, Lola Moltó... Això no estava preparat, eh? Bé, bé, conteu-nos. Què esteu fent ací? Volíem donar-te una sorpresa. I una bona notícia als espectadors d'Apunt. Perquè este 2021... torna l'Alqueria Blanca. L'Alqueria Blanca torna. Però capítols repetits. No, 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 seran capítols nous, eh? Noves històries amb els mateixos personatges de sempre. Bo, els mateixos exactament no. Són els mateixos personatges, òbviament ha passat el temps i alguns han canviat. Jo diria que alguns han canviat molt, molt, massa i tot. Bé, bé, ja està bé, parem, eh? Joan, però què calla, te passa? Calla, ja està bé. Hòstia, Lola, ja estarà bé, no? Ferran, l'has cagada. Anem a veure. A què se l'acudeix fer-se tan prim? Ho he fet perquè m'ho ha dit el metge. Ja, però el metge no pensa en el teu futur professional. Sols pensa en la salut, això on va parar la salut. Però tu per què cabreja tant que jo m'aprima? A mi no em cabreja, és per tu. Perquè tu has sigut sempre un personatge molt famós a l'Alqueria. El grosset, simpàtic, agradable, graciós... I ara fet una silfide, no sé jo. Doncs molt bé, serà el meu problema. El teu i de tots. Imagina't pel que siga que no els agradés. I que deixen de veure l'Alqueria Blanca, o pitjor encara, que cancel·len la sèrie. I que ens n'anem tots al carrer. Ferran, pensa en els altres, els jornals de tot el món. Depèn de que tu estigues gros. Aleshores, què he de fer? Engreixar per a que tu seguisques fent l'Alqueria? Jo i tot el món. Els estilistes, els maquilladors, els guionistes, les directores. Fes-ho per l'audiovisual valencià, Ferran. I si em dóna un itus, eh? Si em dóna una apoplexia per estar massa gros i em quedi mismec, què fem? Tranquil, que parla temps amb el guionista i et posarà les frases més curtetes o no diràs res. Tot el que tu digues ho diré jo. Jo a la teua edat estava collint carxofes. Quan venen a Benidorm artistes internacionals, s'allotgen ací. Al Benidorm Luxe han vingut artistes de la talla de Mick Jagger, de Beyoncé, de Madonna, a veure qui més... Maria Jesús, dona, que m'estan fent una entrevista. Sí, pero estos señores han venido a hacerme la entrevista a mí. Sí, a que habéis venido a hacerme la entrevista a mí. Vine, que t'acompanya l'Aixida. Vine, vine. Perdoneu-la. María Jesús ha quedat un poquet en l'època de los pajaritos. Jo diria més, crec que li falta un regonet. ¿Qué quiere decir? ¿Me falta un regonet? María Jesús, bonica, quiere decir que te quiere todo el mundo, que te queremos mucho. Ah, vale, entonces me gusta, me gusta. Sí, me quieren muchísimo. Y además se nota porque voy por la calle, me piden autógrafos, ahora nos hacemos muchos selfies y me siento como una estrella, como una gran estrella. Como decís vosotros en valenciano, me falta un ragonet. Bueno, ¿cuándo empezamos con mi entrevista? ¡Uy, María Jesús! ¡Que tengo una telefonada! ¡Yo me voy! Ah, tinc posats a los del río a posta, perquè sé que els odia. Es que los del río me han hecho cosas muy feas. Y la Macarena es mía. Me la inventé yo. Y lo puedo demostrar, ¿eh? Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. ¡Eh, Macarena! Un día, los del río vinieron aquí a Benidorm. ¿Y sabes qué? Me emborracharon. Y yo, como eran mis amigos, les canté la Macarena. Y luego, al poco tiempo, les vi en la Casa Blanca cantando la canción con Bill Clinton. Ahí tenía que haber estado yo. Oh, y no ellos. Yo a los del río
No les deseo la muerte, porque eso no se lo deseo a nadie. Yo lo que les desearía es que no hubiera nacido. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. ¡Hey, Macarena! ¿Lo ves? ¿Cómo es mía? Tinga, pero si li torna el DNI. Ahora, espera un moment. Què fas? Vull poder deixar el DNI, que tinc que fer. Què? Hola, ja està. I ara, per favor, se'n firma aquest document. Sí, home. Ai, espera. No, gràcies, que he portat el meu. Ai, va, Vicent, que quan arribarem serà el sopar de Reis. Ai, és el que s'ha de fer, Conxa. Clar, ho diu l'OMS. O sea, és que tu no saps qui pot estar malalt i qui no. Igual este xic té el virus i ens contagia, saps? I contagiem a ta mare. O sea, com li expliques a la nostra filla que el recepcionista ens ha contagiat i per culpa seva s'ha mort la iaia? Però què dius? Perdona, que no és res personal, que estic parlant jo en general. Estic parlant. Vale, Tim, firma, què més vols? Espera. I agarre un caramelet, que li dec. No, tranquil·la, és un obsequi per als clients. Agarra més, agarra més. Gràcies, eh? Mon pare no té nas, mon pare no té nas, ma mare ja està. Iaia, desperta que està ja pegant cabotaes. Ai, va. Filla, no estic acostumada a velar. Què feu? Per què ho tarda tant? Em donaran les campanes i encara no haurem sopat, eh? Ton pare, que és un maniós, que no ho saps. Però ara, es camiem ràpidet, va, i baixem. Va. Últimament tinc uns somnis raríssims. T'has somiat? Ai, he somiat amb un unicorn que portava una corbata i cantava. Mon pare no té nas. Mare, ja ha tornat a pegar-li a l'herbedeta, que sí? Mire, esta nit el brindis amb aigua. No, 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 no. Això és la medicina per a l'artrosi que m'ha donat don Julián, el metge. Sí. Que jo crec que té burundanga. Ai, mare, no diga boba, és burundanga. Va, va, enfila. Avui que estem a 31 de desembre, m'agradaria que mirares aquestes imatges de l'any passat. Són les campanades de punt. Un grafisme de cine per acomiadar, de cine per acomiadar este any 2019 i encetar-ne un de nou en, com dius tu, i a mi també m'havia vingut al cap, on ja no pagarem peatges! Home, clar, quin peatge anem a pagar? Doncs hem estat tancats en casa, hem estat tancats, quin peatge anem a pagar? Tinc ganes de començar este 2020, que com diem, és un any redó. Redó com una caguera de bou, has hagut el 2020. Més plena, està impressionant. Quina alegria anar a les cases de la gent, és veritat. Sí, abraceu-se molt, abraceu-se molt. Aprofiteu, aprofiteu, que d'així no res, vos tocarà saludar-vos amb el colze. Moltíssimes gràcies a tots. I pels missatges, moltíssimes gràcies. Que tingueu un any preciós, millor que este, segur que anirà. Collons, la visionària. Si arriba a anar pitjor, què? Ens cau un meteorit al cap? Que vagi tot bé, que siga un bon any per a la feina, per a tots. Un any de categoria per a la feina. Un any de categoria. Vaja, 5 mesos que ha estat jo en paro així, que no venia ningú de categoria. Vaja, mira, aneu a fer-la, ma, de veritat. Home, ja. Hòstia, me l'ha carregat? No, no, perdoneu, sí que funciona, eh? Crec que sí que m'ha posat un poc nerviós. Voilà, i així tenim un bacallà, tres textures, sobre una gelée semifreda en tomaca verda. Molt bé, i després del bacallà i la gelatina, què més s'ha preparat? Jo no he dit gelatina, he dit gelée. Però la gelatina i el gelé és el mateix de tota la vida, no? Jo diria que sí. Tu, calla! Ai, com es pot comparar una gelée en una gelatina? Això és la base de la Nouvelle Cuisine francesa. Però sí, la gelée en francès vol dir gelatina. Què? No, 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 no. La gelée francesa no té res a veure en la nostra gelatina. Si voleu, podríem buscar-ho al Google Translator. Saps molt mirar-ho? En Google, què te pides? Podem parlar sense les càmeres? Per favor. Si dic gelatina i el plat costa 20 euros, però si posa gelé, puc cobrar 60 euros. Contenta? El cas és que jo t'he vist en algun lloc. Ah, sí, clar, a mi la gent em para encara pel carrer perquè jo vaig protagonitzar una sèrie en Canal 9 que es deia El Senyor Retor. No sabria dir-te, no ho recorde. Sí, ja no falta retor a l'església. Dona-la, sí, eh? No, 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 no.
Però és que en realitat jo parlava de Jessie, d'ella. És la seva cara la que em sona. Clar, clar. És que jo vaig ser tronista en Mujeres, Hombres i Viceversa. A més, conec a molta gent important, eh? Soc amiga d'Ilenia i de Rafa Mora. Bé, de Rafa Mora som més follamigos. Ah, i també he estat en moltes festes privades de Paquirrin. Ei, allà on es reuneix la intel·lectualitat i fan cinefòrums, tertúlies literàries... Ah, tu saps què et passa? Que tens enveja perquè mai has estat en cantora, eh? Jo sí. I he vist els tratxes de Paquirri que es tenen en... No t'ho vaig a dir. Mare de Déu, quina nit m'espera. Vuit pisos? A mi el cor em pegarà un esclafit! És que pujar en ascensor és molt perillós, perquè els llocs tancats són un focus d'infecció. Ja, carinyo, però és que el xic s'havia oferit a pujar-me les maletes i li podies haver dit que sí? No, no, perquè m'haguera demanat propina i hauria de tocar monedes. I he llegit que el virus pot aguantar fins a 20 dies en superfícies metàl·liques. Però això què és? Un virus o Alien 3? No, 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 saps què passa? Saps què passa? Que en l'excuseta, de no tocar les monedes, la gent ja no dona propines. A les cosetes de no tocar els diners, ja la gent ja no dona propines. Vull dir, saps el que s'ha disparat quan parlen? No s'han disparat les xifres, no. El que s'ha disparat és el número d'agarrats que hi ha en este país. I ahí està veient-se tot el classisme. Tota aquesta gent que no dona els que estem treballant, saps? Això és el que s'ha disparat. Això és el pitjor d'esta pandèmia. Això és el que a mi el que està fartant-me, això. Això és el que a mi està... Això és el que a mi està ficant-me de mala... Això és el que a mi fica de mala hòstia! Això és el que a mi fica de mala llet! De mala mala llet, ja! Porta un palo, ixe! Això és el que a mi em fica de mala llet. Ja ho, no, ja ho arregle jo. Fica de mala llet a mi. Però bueno, ja trauran la vacuna. Vos i la claven pel forat del cul. Mira, esta és, esta és. Ai, i ara, ara. Ai, nena, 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 tu has vist això? Saps de milionetis? Moqueta per totes parts, mira. Mare, mare, això, aspira i respira, aspira i respira. Ai, ara. Què passa? No em digues. Xeira, mare! Mare, la porta, que s'obri sense clau! Mire, la targeta l'he disparat un làser i bam! Porta oberta. Elles soles. Ale, passe, passe, mare. Ai, que bo. Mama, mama, que està lliíssima la Ena, que li estan fent una entrevista. Qui? Lleíssima la Ena, mama. El del tiqui-tiqui? Ai, doncs vés i dis-li, vés i dis-li que el tu el balles. Jo. Clar, va, vés. Jo, mama, nena, va. No. Nena, no sigues figa. Vés i dis-li-ho. Vés i dis-li-ho. Ahí està. Lleíssima la Ena, el meu cantant favorit. He vingut així per ell. Si no, ni de conya passi el cap d'any la meva família amb la iaia. No. Actuar així, esta nit, en este hotel. Per a mi, Lleíssima la Ena és Déu. Déu. La seva música, meravella pura. Mira, tinc un tatuatge d'ell i tot. Sí. És que a mi m'agrada molt això de ballar, urban style, hip-hop... Noves tendències, saps? Jo, de major, vull ser ballarina de Jay-Z. Primer estudiar i després ja veuré. Papa, és que eres molt pesat. Calla ja, Jay-Z. I love you, I love you, I love you. Saps que és el que més m'agrada de tu? Que sempre vas superconjunta. Portes uns outfits. Sí, pues la verdad es que llevo lo primero que he pillado del armario. Un casual look en toda regla. Segur? És que sempre vas arregladíssim. Per no parlar del teu muñet. Cada grilleta en el seu lloc. Hauràs de tirar-te una hora, no? Però... Nah, esto es recién levantado. A mí se me levanta el pelo así, pum, y ya me lo dejo. Perdona, es que tens una coseta blanqueta. ¿El qué? Tócame el pelo y te arranco la mano. Jo vaig a desinfectar-me les sabates i a canviar-me per al sopar. Vostè descanse i encenga la tele, si vol. Pesat. Qué estrany. En este hotel només es veu teletienda. Hola, sóc Dylan McFlurry. Avui m'acompanya la meva amiga Kimberly Madison, influencer i autora de llibres d'autoajuda. Com estàs, Kimberly? Hi, Dylan. Estic encantada d'estar així amb tu. Kimberly, què opines de les actuals balletes que pots trobar al mercat? Oh,
I don't believe it. Precisament estava pensant en això i casualment tinc una baieta així a la butxaca. Wow, it's amazing! Se'ns acaba d'aparèixer la Geperudation, perquè casualment nosaltres així tenim una taula, Kimberly. Normalment, les baietes que trobes als comerços absorbeixen l'aigua perfectament. That's right. Yeah, Kimberly, però què passa si a la taula se te cau una miqueta d'oli, mel, vaselina o salsa barbacoa? Això és un drama. És impossible de treure. Wow, quina ambiscada estàs fent ara, clar. Totalment. No pots netejar-ho, James Bay. Però, Kimberly, què me diries si te diguera que ara la NASA ha desenvolupat un nou material amb el que pots torcar tota mena de líquids? It's impossible! No existeix cap material així! No, és impossible! Estimada Kimberly, te presente el Fartó High Absorber. El Fartó High Absorber ha estat desenvolupat per científics de la NASA amb tot el poder d'absorció de l'autèntic fartó d'Alboraia. El gos ha pixat per terra? No importa! El Fartó High Absorber és la solució. Oh, my God! Lo chupa todo. Un líquid s'ha vessat sobre la cuina? Cap problema amb el Fartó High Absorber. I recordeu, per a netejar el pixum de gos i la cuina, recomanem utilitzar dos fartons diferents. El Fartó High Absorber! Vinga, va, xiquets! Va, jo comence, vosaltres contesteu. La xata merenguera. Com és tan fina? Així no animes a ningú. Deixa'm a mi. Que ho vaig a fer a l'estil patxà, que és infal·lible. Música! Sol, solet, vine'm a vore, vine'm a vore. Sol, solet, vine'm a vore, que tu fred. Si tens fred, jo molt hot te posaré. El pitxo li diu al Pancho, vols que et punxo amb un punxó? Obri la boca, no. Mira, que ho fas per tu. No, collo. Obri! No vull que m'encasellin el paper de grosset simpàtic. Ai, que m'encasellin, que m'encasellin. Però és com si Rintintín diguera, ai, per favor, que no m'encasellin. Jo no vull ser un gosset, vull ser un galant. Cadascú hem d'assumir el que som. Tu eres tonet, gros, simpàtic. Igual com jo he d'assumir que sóc la madureta sexy de l'Alqueria Blanca. Tu, la madureta sexy? Sí. Jo sóc la MILF de l'Alqueria Blanca. Saps el que és MILF? No has entrat en eixes pàgines gorrines? Jo? Mai en la vida. No? Pues en eixes pàgines de la web, eixen maduretes, sexis i atractives com jo. Mira, Lola, tu eres massa vella per a ser una MILF. A partir de certa edat, les MILFs passen a dir-se granis. El que no entrava ni les pàgines gorrines, si arribés a entrar. Ai, Maria Jesús, que te adoro, eh? Ai, gràcies. Pajaritos a bailar, tu culitos de mover. Con ese tema nació el reggaeton, es que eres una visionaria, una leyenda. Gracias, pero sería una leyenda si los del Río a mí no me hubiesen robado la Macarena. Pero me voy a vengar de ellos, ¿sabes? Voy a hacer un éxito que va a ser tan grande, que ya nunca más nadie se va a acordar de la Macarena. ¡Ay! ¿Y por qué no fas una nueva versión de los pajaritos, pero así me reggaetonera, que te molte flow ese tema, ¿eh? Tendrías que ayudarme, porque pienso que la coreografía se ha quedado un poquito antigua. Pero tú tan moderna, me podrías ayudar y haces una versión nueva. La coreografía nueva, bonita, sí, que todos puedan bailarla. ¡Anda!
15. La fiesta de ya, párate ya. La fiesta es en la última planta. Y esos dos gorilas chavistas vigilan quien sube, quien no puede subir. Nosotros nos colaremos. Señor, tengo aquí a dos vedettes. Dos son muchas. En mis tiempos mozos hubiera querido hasta 10. Pero los años no perdonan. Perfecto. Solo han admitido a una. ¿Y quién es la que puedo puchar? Esta sí. Esta no. Ahora me vas a dir a mí si puc puchar o no puc puchar. Ara puche. Señor, Mayday, Mayday, suben las dos. Andrea, ¿podem ser una estoneta, per favor? Ai, tinc les cames unflades com a botifarres. Ja, ja, tinga paciència, que estan preguntant en quina taula ens sentem. Oh. Oh. Pacaritos a bailar, si tu quieres perrear, el culito has de mover, chup, Últimament tinc uns somnis raríssims. Estic veient a Maria Jesús, la de l'acordió. Sí, sí, pajaritos por aquí, pajaritos... Sí, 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 ja, ja, sí. Movent el cul! No, ja, ja, no és un somni, no és una al·lucinació, que jo també l'estic veient. Mira, ai. Para, chama, para, chama. ¿Acaso Leima González reporteando para Televisa? Estamos a punto de acceder a la zona más alta de este wonderful hotel para disfrutar de sus vistas. Acompáñenme, subamos por el ascensor. ¡Ey, ey, ey! Ey. ¿Dónde vas? No se puede subir. ¿Pero qué sucede? ¿Acaso no me reconocieron? ¡Soy Zuleima González, reportera de Televisa! No, no. Zuleima González no está en la lista de convidas del campechano. Anda, que tú también. No te puedes poner otro nombre clave. El Mirlo Blanco, la tía Enriqueta. De vareta, jo què sé, però el campechano, de verdad. A veure, a mi em paguen per protegir-lo, no per inventar noms. Ai, que la gent ja està sopant. Hi ha molta gent, això està molt... Barba mare, cega. Cega ja, que estan tots mirant. Ai, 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 mireu això, mireu això. Tala bona, eh? Així no van amb mobaes, eh? Això és venidor luxe. Esta és la nostra taula? Sí, sí. Això no és correcte. Que anem a veure, d'esta taula a esta taula hi ha 2 metres. Perfecte. I ara diuen que ha d'haver 4. Com que 4? I així ja no arriba a 2 metres. Ui, no soparem. Jo m'he de prendre la burundanga del metge. Sí, mare. Va, Vicent, per favor, seu. Papà, no fas de separar la taula 4 metres. Assenta't a sopar ja, va. Però, xica, però què t'has pensat? Que vaig a muntar jo ara el numeret fent que mereixen totes les taules? Sí. No, dona, no, que no, jo no m'ho faria passar aquesta vergonya. A més, no fa falta. A veure, que no tarda res. Disculpe, que és una comprovació ràpida. Vicent, a veure... Jo no vull mirar. Ai, perdonen. Bé, a veure tu, com estàs? Vicent. Sí, per mira, favor, a veure. Per favor, perdonen, eh? Però què classe de fiesta és esta que dejan subir a esta gente? Senyor, hay otra persona aquí que no está en la lista. Es María Jesús y su acordeón. ¿María Jesús? ¡Qué alegría! Anda, que no he bailado yo veces los pajaritos. Pajaritos por aquí, pajaritos por allá. Recibido. Que suba. Pero ella sí, yo no. Pues claro, es que yo soy muy querida. Y sabes una cosa, como dicen los valencianos, me faltan regonet. Y a ti, no. Com que no queda menjat? Però res. Disculpe, és que com heu vingut tan tard, pensàvem que ja no venien. I a més, hi ha una taula ahí on estan menjant molt. Què? Però qui menja d'aixa manera que ens ha deixat a nosaltres sense sopar? Hola. Soc la dona d'Eugène Alemany. Sí, la dona d'Eugène Alemany sí que està. Ui, però Eugène no està. Es que él no está convidat, només m'ha convidat a mi. Es que no es nada gracioso, es muy pesado. Tú eres más simpática. Y tanto. Bon any, guapos. Este per al campechano, ben carregat. Equipaje para el último piso, permiso, equipaje para el último piso. Un momento, ¿dónde vas? Esto no se puede subir. A ver. Esto me huele mal a mí. ¡Lindo día! ¡Fuera de aquí! ¡Fuera de aquí! ¡Fue idea de ella! ¡Fuera de aquí! ¡Fue idea de ella! ¡La idea fue de ella! ¡La idea fue de ella! ¡No huyas ahora!
¡Cobarde! Choriza May. Sí, sí. Está la primera de la lista, que puche. Pero vamos a ver. Ella sí, yo no. Pero si no es ni hembra, es un varón. Chica, ¿qué vols que te diga? Tú, molt femenina, tampoc eres, que diguem. Pero ya cállate, sucia zarapastrosa. ¿Tú acaso te viste con ese pelo que pareces un algodón mojado en vino? ¡Fea! Recibido. Está bajando. Oye, para las campanadas quiero mezclarme con el pueblo llano. Mira esos dos cómo se pelean. Parecen mi mujer y mi nuera. Va, que no queda res para les campanades. Tot lo món a la sala de festes. Va, ràpid, nene. Perdone, és que encara no sopat. Caga la mare que ho ha parit, però si estem sense sopar. Doncs jo sopar no sé, però jo el vinet me'l faig. Que la brondonga sense el vinet no fa el mateix efecte. Ai, mare. No és igual. Un petit sui per la xiqueta? Nena. Mare. Jo... I tot per culpa del moniato del meu jefe. És que... Para, joia, jo no volia vindre. És que jo no volia vindre. Volia gastar això. Nena, para! Que tinc una nyerxola, t'esclafe contra la paret. Mira, apaga papa. Això ja. Ah, no, apaga això ja. Però que no es talla la llioli? Uau, i vas passant la llum. Però això què és? I les campanades? A veure, tranquil·litat. La tele no funciona. No funciona. Només es veu el teletenda, però ho estan intentant solucionar. Ho estem solucionant. Immediatament podrem veure les campanades. Tranquil·litat. Moltes gràcies i passeu-ho bé. Molt bona nit. Ai, ei, sí que jo sóc molt fan teu. Fes un selfie, per favor. Clar, clar que sí. Vine, vine, vine. Acosta't un altre. Xxt! Deixeu de festejar! Xxt! I tu, nene, puja a cantar, que si no, no cobres, eh? Com vostè mane, senyora. Bona nit, Benidorm! Soy Jessie Maraena! I no te mate, perquè d'ací poc són les campanades i vull veure-les. Ai! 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 Mamarratxa! Ai! Ai! Ai, que los vigilantes se fueron! ¡Me rompió el espinazo, este gigante! Usa los cinco sentidos. Venga, menja, va. Menja un poquet, no volies verte de fadrí. Ay, que no, Lola, que menja más, se me están tan ganes de voz. Va a vomitar. ¡Ay, qué bonito! Les catarates van a la carrera. Fa uns segons ho veia tot i ara ho veig tot fosc. No, mare, no són les catarates, que són a la llum. Yeah, el malaeno ixe s'ha caigut a terra, ixe s'ha electrocutat. Ai! Tranquils, ja he cridat a l'ambulància. Algú sap cantar, ballar, fer màgia? Sí, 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 sí! La meva xiqueta balla de categoria! Sí, sí, la meva xiqueta, l'Andrea! No, no! No me digas que ahora se fue la electricidad y me quedé atrapada dentro del ascensor! No! No quiero recibir el año nuevo aquí dentro, sola! Sola no. Estoy yo aquí. Para acompañarte, para pasar el feliz año nuevo juntos, yo y mi acordeón. Feliz año nuevo a todo el mundo y a la merda el 2020. Pajaritos a bailar cuando acabas de nacer, tu colita es de mover, chu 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 chu. Para un pajarito se debe este baile y a todo el mundo alegrar.